D'enguany, en Guillem el Boig. Moltes gràcies. Algú pot preguntar el micro? Molt bon lloc. No ho entraré jo. No li heu han sopat res. He sopat poc, he sopat poc. Han sopat poc, que t'he fet magre. Bueno, començarem per introduir una mica, diré que a Sóller cremar coses és tradició. Si no és per Sant Bartomeu és per Firó. Per Sant Antoni cremant troncs en el carrer i tots els anys són gelats, cremam els dubtes. Seguirem. Però queixam-nos ho tenim de bici. Realment som privilegiats, tenim una piscina climatitzada i aviat un gran hermano muntat. Telecinco diu que té tot preparat. Donaran al poble glamour i luxe. Faran una estàtua a Belén Esteban. A més, per a ells han fet fill il·lustre. Fa poc s'ha sabut que és constitucional està ple de peperos. No sé quin és sorprès. Això tothom ho sabia abans que de Santos anés de xaperos. Ara anam per un tema més incandescent sobre la llengua i el nostre president. Vale? He de dir que he pensat una solució. En Bausà li farem llegir en Joan Alcabé i si no s'entristesa ni emoció propos penjar-lo d'un taronger. En Mates, com sabeu, és molt amic meu. Bueno, explicaré que en els jutges diuen que li ha fet una bona finta, però m'han dit que hi sé de bona tinta que acabarà a la presó. Hi ha més d'un pres que fa cova per tirar-li el sabó. L'altre dia vaig veure Mates per aquí passejar i el vaig veure com a magrit. No sé si és perquè encara se fica coca o és que ha patit molt. Segur que se'n va anar a dinar amb en Cimarro i va aparcar dins l'estació. Segur que tenia por que li cremessin el carro. No sé de què van xerrar i si van fer o no un gelató, però van ser bastant efusius. Però bueno, no hem de fer befa perquè tenir una mica anirà a la presó no és gens senzill. Bueno, ara entrem en un tema que si a qualcú no li agrada que se foti. El rei ja no ve per la nostra terra. Segur que la festa amb Don Pere Serra s'ha tornat una mica més magra, perquè van beure en vi dolç i ara beuen vi agre. Diu que no pas tres pobles que no té mesura. No sé què vos sorprèn si sóc el fill de la lluna. Un de Karim per mi és com un heroi. No sé com ho fa per no sentir oi i que per veig que se llampina follant-se la infanta Cristina. En Bausà no ve per casa nostra perquè li han dit que tots són monstres. S'excusa dient que no té pressupost perquè el peatge és un gran cost. Diu que en els altres pobles no ve aquí perquè els altres pobles no tinguin enveja, però l'han és que Pascoi se mareja. Diuen que més insults són gratuïts. El verenó cobra un duro pels escrits. A diferència de molt que m'assé que cobren anar i després en ve. Però aquest any no hem d'estar tristos perquè no t'és dolent. Tenim una cosa a celebrar. Hi ha un cotxe menys en circulació. És el cotxe oficial de Namunà, Plata porta bé. Bueno, des d'aquí, com que soc generós, li vull enviar un consell a Namunà. Bueno, Namunà, també hi ha consell. A la presó, el millor per passar les estones, és fer com en Bausà i donar-li les tisores. No sé si m'ho entès. Ara que ja s'acaba el pregó, xerrarem d'una cosa que me posa bastant calent. No xerrar de regidores ni de l'oposició. Va, per tu, Xavi. Me van dir que de petit anés alerta amb el que escric i més amb el que dic.
però ara que hem madurat diré que m'és igual, prefereixo ser un loco que no un tio normal. Em van dir que el foc ho posava tot en el seu lloc, però jo només veig un polític aprofitat i un suggerit desterrat. No vull que soni com a amenaça, però només dic que només recuperaré l'esperança quan tot el sou de l'any que ve se'l gasti amb un altre PMDB. No vos confongueu ni que vos confonguin. Això només són paraules d'un tio que està mig loco. Recordeu qui són els dolents. Ara vau veure les dolces fins que vos caiguin les dents. Ara en principi espero que ja havia acabat, però tinc un petit tros que he escrit i espero que us agradi. Ho intentaré. Ara xerrarem en sèrio i no farem bromes. Som un tio sèrio. La veïna se caracteritza perquè és una pluja sutil. A vegades no saps si és per aigua o serà útil. No saps si l'hauràs de menester. Però a poc banyes carrer. El veïna de pluja àcida és el que som. Estem per tot i ningú sap com. S'ha de veïna no és traïdor, perquè fa temps que avisa. Anul·la l'obediència cega, però per convèncer no se pot fer de qualsevol manera. Serà dura l'espera, però la pena valdrà la pena. I guanyarem perquè la nostra lluita és més sincera. Gràcies.